El Consorci de l'Estany ha dut a terme aquesta segona quinzena de març els treballs de millora de l'entorn de la Font del Rector. Es tracta d'una actuació petita, però que contribueix a fer un rentat de cara important i a millorar la imatge d'una zona molt transitada per totes aquelles persones que donen la volta a l'Estany. Els treballs s'emmarquen en el projecte de manteniment dels espais propers o que es troben dins l'espai protegit natural de l'Estany de Banyoles i han contemplat diverses actuacions. La més important i visible a primer cop d'ull per als ciutadans ha estat la retirada de 4 arbres que havien caigut i la tala d'una desena de pollancres que havien estat plantats a la dècada dels anys 70 del segle passat i que, havent esgotat el seu cicle vital, suposaven un risc per a les persones que transiten per aquella zona. I ara s'havien fet molt i molt grossos i són arbres que el seu cicle o la durada del seu cicle vital, a vegades quan parlem de cicle vital sembla, no, molt, molt gruixut, sinó senzillament de dir, veiem, no són arbres, i menys siguin de plantació, que estiguin pensats perquè durin tant, perquè serveixen per el que és l'explotació de la fusta. Això què passa? Que l'arrelament no és segur, estem en zona d'aiguamolls o amb poca profunditat de terra, i són arbres que han crescut molt perquè són arbres que, evidentment, estan molt ben regats perquè estan just a la vora de l'Estany. A banda de l'arbrat, també s'han arreglat les tanques que delimiten l'espai, els cartells informatius i s'ha efectuat la neteja i la consolidació del camí amb sauló. Totes aquestes feines que s'han allargat uns 10 dies s'han dut a terme amb personal propi del Consorci de l'Estany i del personal de servei de jardineria del Centre El Puig, amb la qual cosa no han tingut un pressupost específic concret.